Bon dia. El llibre que jo us recomano té un títol una mica llarg. Es diu La noia de la capsa de fils, memòries d'un exili no desitjat. L'autora és la Remei Oliva Berenguer i està editat pel Memorial Democràtic. És un llibre que a mi m'ha enganxat des del primer moment i que us recomano especialment perquè és la història de la protagonista, la que escriu el llibre, l'autora, que es troba que ha de marxar a cuitacorrents de casa seva perquè comença la Guerra Civil i, a part de les poques coses que s'emporta, agafa la seva capsa de fils perquè ell era modista i li sembla que li pot fer servei. Després de tot un periple, va parar al camp d'Argelers. El seu primer fill, que és el que l'incita a escriure aquesta història, neix a la maternitat d'Elna i després de 1000 històries, dificultats i problemes es troba entremig de la Guerra Civil, de la Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial, i amb totes les dificultats el que enganxa és veure que ella sempre té solucions, sempre troba sortides, sempre troba recursos i que aspira a tornar a tenir una vida normal, que mai perd les seves il·lusions, els seus projectes. Resumint, podríem dir que ens fa veure que la història es pot repetir i que ho estem veient en aquest moment amb la situació mundial com està, però que malgrat tot plegat, que el que ens ajuda a sortir de cada situació és les ganes que hi posem, les il·lusions, l'ajut de la bona gent que trobem, que sempre n'hi ha, de bona i de no tan bona, però que la solidaritat es fa palesa i que ella aconsegueix arribar a l'edat prou gran com per poder explicar tota la seva història amb un final feliç. Us desitjo un bon Sant Jordi a tots i som casals.